l'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvinguts a bord, Catatrekkers, i molt bon dia de Star Trek a tothom. Celebrem el 59è aniversari de la franquícia, 59 anys des del naixement de Star Trek, que aquí, a Star Trek en català, ho celebrem en l'inici d'aquesta tercera temporada del podcast. Tenim coses xules esperant pels propers mesos, però, sens dubte, una de les que em fa més il·lusió és la d'avui, perquè per celebrar l'efemèride recuperem un dels millors episodis de la sèrie original, Balance of Terror. Un episodi amb moltes llums que, malgrat es va fer fa tants anys, ha resistit molt bé el pas del temps. I el contraposarem amb A Quality of Mercy, episodi de Star Trek Strange New Worlds, que tot just es va estrenar fa 2 o 3 anys, això sí, amb una diferència de més de 50 anys respecte al primer, i que manté una connexió narrativa i emocional molt estreta amb aquell episodi original. Mentre que Balance of Terror introdueix per primera vegada els romulans i tracta el primer gran enfrontament entre la flota estel·lar i l'imperi romulà, com a mínim davant les càmeres, amb una forta càrrega de tensió tàctica i moral, el segon és una mena de reimaginació alternativa d'aquell primer episodi. Tot plegat en parlarem ara, mentre actualment aquí encara està en emissió la tercera temporada de Strange New Worlds a Sky Showtime. Ja en parlarem més endavant al podcast. I com venim fent en les estrenes de cada temporada de Star Trek en català, parlarem de tot això amb el nostre Consell de la Federació Particular, l'Ignasi Arbat del Ningú no és perfecte i el Sergi Toboso del canal de YouTube Coses de Star Trek. Jo sóc en Marc Vizcarro i capitanejo aquest podcast sobre Star Trek, així que alerteu bé els sensors i activeu els vostres dispositius d'ocultació per endinsar-nos en aquests 2 episodis separats per més de 50 anys d'història trekkie a Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. Els parla el capità. En la nostra pròxima acció no ens podem permetre el més mínim error de cap dels homes de bord. Cap ni un. Escoltin amb atenció. Oficial científic? Si miren el mapa de la seva pantalla, veuran més enllà de la posició mòbil de la nostra nau una línia de posicions de destacaments terrestres. Construïts en asteroides, vigilen la zona neutral, establerta per tractat després del conflicte romuliano-terrestre de fa més d'un segle. Ja deuen recordar per la història que en aquest conflicte es va lluitar respecte als nostres estàndards d'avui dia, amb armes atòmiques primitives i amb naus espacials primitives que no permetien donar quarter ni fer presoners. Ni hi havia cap mena de comunicació visual entre naus. Per tant, cap humà, romulió o aliat no ha vist mai l'altre. Els romulians estan considerats com bel·licosos, cruels, traïdors. I qui sap el que els romulians pensen de la Terra? El tractat establert via ràdio subespacial va fixar aquesta zona neutral. L'entrada de qualsevol bàndol en aquesta zona constituiria un acte de guerra. El tractat ha estat respectat des d'aleshores. Capità? El que no saben i tenen dret a saber és que les meves ordres sobre aquest tema són precises i inviolables. Cap acte, cap provocació no serà considerada raó suficient per violar aquesta zona. Ens podem defensar, però si calgués... Per evitar una guerra interespacial, tant aquests destacaments com aquesta nau es consideraran sacrificables. Capità fora.
Doncs seguim aquí a Star Trek en català, en aquest primer episodi de la tercera temporada i, com dèiem, ho fem amb el nostre Consell de la Federació. Donem la benvinguda un any més i amb l'agraïment habitual que sempre us dono per estar aquí amb nosaltres, a l'Ignasi Arbat, del Ningú no és perfecte. Què tal, Ignasi? Doncs molt bé, ja veus aquí, acabant l'estiu ja, els últims dies. Aprofitem-los. Efectivament. I també està aquí amb nosaltres el Sergi Toboso, del canal de YouTube Coses de Star Trek. Sergi, com estàs? Què tal? Doncs molt bé. Ja saps que sempre és un plaer venir aquí. Molt bé, doncs escolta'm, és un plaer tenir-vos, com sempre, xerrant els tres de dos temes, o d'un únic tema, en aquest cas, però de dos episodis. Balance of Terror i A Quality of Mercy, el que dèiem, dos episodis separats per més de 50 anys d'història Trekkie. I a més, dos molt bons episodis. No sé si voleu fer una primera valoració abans d'entrar en matèria. Sergi, per exemple, comences tu? Doncs, com dius, més de 50 anys de diferència entre un i l'altre. La tecnologia clarament és diferent, la forma de rodar clarament és diferent, les interpretacions clarament són diferents, però tu et poses el primer, l'original, i després et poses l'últim en plan un what if, què passaria si, i encaixen, però vamos, encaixen perfecte, La història té el mateix ritme, la història té la mateixa sensació. Bueno, ja ho deien, no? En el seu dia és un capítol d'una batalla de submarins, no? Una batalla de submarins, hem d'anar en silenci, que no ens escoltin, que no sàpiguen que els estem perseguint, i aquesta atmosfera es manté amb aquest La primera gran batalla de submarins a Star Trek, perquè després n'hem vist algunes més, i és gairebé marca de la casa a la franquícia. Pues la sensació del capítol original és la mateixa que hem tingut a Strange New Worlds. I a sobre, bueno, ja m'adelanto una mica, perdó, i a sobre li donen el punt nostàlgic de lo que li passarà a en Pike, de com intentar canviar el seu futur, etc. També ens toca un tema de la de la número 1, de veure què passa amb ella, del seu secret, que si el saben i la detenen, etc. Vull dir, i a sobre superemotiu. Vull dir, no només l'originalitat, sinó a sobre l'emotivitat dels nous personatges d'estimar-los. Molt bé. Ignasi, com ho veus tu? Home, quan es fan les llistes dels millors capítols de la sèrie original, sempre està Balance of Terror. O sigui, és un capítol que surt molt bé per les circumstàncies, que era doncs, el baix pressupost i no poder-te moure doncs, de l'escenari, no era possible anar a planetes cada setmana, aleshores moltes de les accions de la sèrie original doncs, tenien l'escenari i l'Enterprise. I en aquest cas és un capítol en què és l'Enterprise i una altra nau, i que és un decorat reciclat de la pròpia Enterprise, vull dir que al final ens quedem allà mateix, però juga sobretot amb l'efecte de la tensió, etc. No? I és un clàssic per alguna cosa. De fet, Brian Fuller, que va ser el showrunner o va començar com a showrunner de Discovery, va dir que una de les inspiracions a Discovery era aquest capítol de Balance of Terror. Llavors la sèrie doncs, va anar creixent i tot això es va perdre, no? I a més, doncs, ell també es va perdre com a showrunner, perquè a banda dels dos primers... després com un ou i una castanya, després, però sí. Ell va estar els dos primers capítols. Les bones capítols intencions hi eren. Exacte. Sí. Però bé, en tot cas, és un capítol d'aquests històrics de la televisió, inaugura un gènere que s'ha repetit, no parlàvem de batalles de submarins, n'hi ha hagut vàries. Potser la més memorable després de Balance of Terror és l'Ira de Khan, aquesta batalla final amb Khan, que és una altra batalla de submarins, i llavors ha anat fent com repetint-se el propi Star Trek, homenatjant aquest capítol, no de manera tan evident com fa Quality of Mercy, que aquesta ja és donar la giragonsa en aquesta història molt interessant, no? Que entendrem sobre un Pike que, sent coneixedor del seu futur, decideix actuar d'una manera amb por i conservadora quan el que s'havia de posar sobre la taula és actuar de manera valenta i directa, no? I qui millor que un capità que actua de manera valenta i directa que James T. Kirk. Aleshores,
bé, veurem, doncs, com deia en Sergi, aquest what if de i si allà hagués estat Pike, però, a veure, no hem d'oblidar, perquè molta gent ha dit és que Pike queda molt malament. Sí, però heu de pensar, repeteixo, el fet que Pike és coneixedor del seu futur i el que vol és evitar-lo, no? I aleshores actua d'aquesta manera per intentar canviar les coses. I que venim d'uns quants capítols abans on aquest tema és recurrent. Vull dir que no és exigència del guió i mai s'ha sapigut. Vull dir que ja venim amb aquest tarannà de forces capítols abans d'aquest. Este camarote me trae muchos recuerdos. ¿Es algún tipo de... ¿Broma? No. ¿Cómo voy a creerme que soy tú? ¿Me vas a dejar decir alguna frase entera? Sabía que ibas a decir eso. ¿Te ayuda? Ya hace mucho que me dedico a esto. No voy a creer de golpe a alguien que entra en mi camarote diciendo que es yo del futuro. Tu primer pony se llamaba Ser Relinchón. Se partió una pata, tus padres lo sacrificaron y lloraste una semana. ¿Se lo dijiste a alguien? ¿Es difícil cuando tu trauma infantil empieza con un nombre ridículo? Lo siento. Oye, estoy aquí porque esa carta que intentas escribir va a destruir el futuro. ¿Cómo? ¿Pero qué? ¿Por qué? 2 cadetes mueren en el accidente dentro de 5 años. Maat es uno de ellos. Estás intentando averiguar cómo salvar a los cadetes y a ti mismo. Y lo harás. Lo haremos. Les escribes a todos y logras que no estén allí ese día. Pero como siempre con estos líos temporales existen consecuencias inesperadas. ¿Y tan malo es que descubra cómo salvar a unos cadetes y a mí mismo? Mierda, que tú estés aquí no es prueba de que lo consigo. Y ese es el problema. La causalidad es complicada. Esta carta es la primera pieza de dominó que provoca una reacción en cadena que tiene efectos catastróficos. Altera el futuro en modos que jamás pretendimos cambiar. Suenas como uno de esos monjes Klingon de Borez. ¿Quién crees que me manda? Me han dado algo para enseñarte. ¿Es lo que creo que es? Un cristal temporal. Te mostrará los efectos de cambiar tu destino. Esto es serio. A nivel apocalíptico. Sé que nunca pretendiste poner tu destino por encima del de la galaxia. Así convencí a los Klingon para dejarme venir a enseñártelo en vez de... ¿En vez de qué? Ya conoces a los Klingon. Les encanta arreglarlo todo con un bad LED. Jo tinc algun problema, ja us ho avanço. Jo sóc d'aquests que tenen algun problemet amb aquesta decisió dels guionistes de deixar Pike una mica allò a l'alçada de la sola de la sabata de Kirk. Que potser ho podrien haver fet diferent de manera que Pike no fos, o no semblés, ens estem avançant, però ja és igual, que potser Pike no semblés allò el sapastre de la nau, que potser podrien haver-li donat una pensadeta perquè com a mínim el llegat de Pike o el seu caràcter o la seva actitud més pacifista quedés en millor posició. Tu pots mirar així o tu pots mirar que el seu objectiu no és salvar-se ell mateix, sinó salvar-se ell mateix com a bonus track de salvar els cadets joves. Perquè tot això ho desentona sentir el nom d'un noi, d'un cadet, que sap que morirà. Per tant, si el salvo ell, jo no m'arrisco i jo també estaré viu, però primer l'haig de salvar ell. Vull dir que, bueno, té moltes lectures també això. Sí, al final si Pike no hagués estat coneixedor d'aquest futur que l'esperava, hagués actuat d'aquesta manera, no ho sabem. De totes maneres, en aquest moment en què transcorre el capítol, se suposa que ell ja ha esquivat el seu destí, perquè li apareix el Pike del futur amb la jaqueta vermella, no? És a dir, ell ja sap... Sí,
És la versió futurista de l'uniforme aquest de la casaca vermella de les pel·lícules. El Monster Maroon, no? Em sembla que en deien. M'encanta, que el disseny que fan, la reimaginació d'aquella jaqueta, m'encanta. Sí, doncs clar, va allà pràcticament a dir-li que això, vull dir que... O sigui, que surti d'aquesta situació, però clar, és un Pike que és bastant diferent al que coneixem al principi de la sèrie, no? És a dir... Té 7 anys d'experiència i d'altres vivències a l'esquena. Sí, però clar, però jo el que vinc a dir... Jo insisteixo que estem fent el debat abans fins i tot a parlar dels capítols, però escolta, meravellós, eh? Jo el que vinc a dir és que mentre que en el capítol de Balance of Terror tenim un Kirk que a més em fa molta gràcia, perquè just a l'inici del capítol li diuen les meves úniques ordres i que ja us les puc comunicar a tothom és que evitem la guerra a tota costa, no? I que per tant té ordres si els han de destruir, els destrueixen. Però ni un míssil, ni un torpeda, ni un phaser, ni se t'acudeixi fregar la zona neutral, res. És a dir, observar i prou. I a la que pot, s'oblida de tot allò i el tio tira pel dret. Val, d'acord. Això és Kirk a Balance of Terror. En estat pur. Kirk en estat pur. En estat pur, efectivament, no? Que se li refot una mica tot i allò, com diuen els espanyols, a pecho palomo, no? Que en diuen, doncs escolta, pa'lante. I en canvi tens Quality of Mercy, per una banda tens un Kirk encara diguem-ho així, encara més sobrat, perquè en contraposició té una figura, la del Pike, que podríem dir que és conservadora, però que de fet la meva sensació sempre ha estat que ell aposta perquè no hi hagi guerra. I la seva manera de que no hi hagi guerra és dialogar. I quan acabes de dialogar, segueixes dialogant. No? I dona'm un marge, i anem a parlar, i anem a veure què passa, com ens podem entendre. Capitán Spike y Kirk al puente. Hay algo que deben ver los dos. Antes de que se camuflaran, pude escanear el ave de presa. Perdían fragmentos de trilitio. Su fuente de energía ha sido dañada. No creo que les llegue para volver a Rómulo. ¿Sabemos su posición? Sí, en rumbo a la zona neutral. Podemos adelantarlos. ¿Estado de nuestras armas? Nuestra capacidad ofensiva es limitada. No tenemos phasers y los tubos de torpedos han sufrido daños. Pero los romulanos no lo saben. Si no disparamos en su retaguardia, sí. Teniente Uhura, habla un canal con la nave. Señor, no han respondido a nuestras llamadas anteriores. Lo sé, abra un canal. Vamos a enviarles un mensaje. ¿Qué está haciendo? ¿Correr un riesgo? Aquí el capitán Christopher Pike del USS Enterprise. Nuestras dos culturas llevan 100 años casi en guerra. Tanto que ni nos lo cuestionamos. Pero podemos elegir cambiarlo. Ahora mismo. Les ofrezco un alto el fuego temporal para poder hablar por primera vez en 100 años. Vale, esto no me lo esperaba. No, quieren destruirnos, pero también volver a casa. Saber lo que quiere el oponente es esencial para una negociación. Asumiendo que se pueda negociar con ellos. Capitán Pike, nos llaman los romulanos. Pues vamos a averiguarlo. En pantalla, Nyota. Capitán Pike. Encantado de conocerle. Llavors, ostres, més enllà de que Pike conegui el seu destí, de que actuï o no actuï en conseqüència, de que no ho sé, és a dir, la meva sensació és estranya aquí, perquè estem dient que ja fem tots els spoilers del món, aviso des del minut 10, però estem dient que aquest diàleg que proposa en Pike no serveix de res. I en canvi, aquest atreviment de Kirk escolta'm, cal anar amb gosadia a fer front als problemes, sí. Llavors, jo tinc problemes aquí. Sempre està aquesta cosa del destí, no? Oblidem també que aquest Quality of Mercy
s'apareix aquest Pike futur com si fos el fantasma dels Nadals futurs, no? Recorda també bastant aquest concepte i el ve a advertir, bàsicament, en el Pike del present, no? De vigila, no alteris, saps? Perquè això pot portar conseqüències i li mostra aquest capítol possible futur de què passaria si ell alterés la realitat, no? Si ell doncs, comença a prendre mesures per salvar, com deia en Sergi, aquests cadets que no hauria de salvar per més greu que li sàpiguen, no? Aleshores, en aquell moment, el destí tenia marcat que aquesta guerra contra els romulans no havia de passar. I perquè no havia de passar, Kirk havia d'estar allà assegut. Per tant, el fet que hi estigui Pike altera la situació i succeirà una cosa que no hauria de passar, segons el destí, no? Llavors, entre aquesta figura més mística del destí i menys científica, que bé, Star Trek també juga una mica a tot, no? Segons el talar d'en Will Wheaton, no?, que ens explica el Protegi temporada 2, això no tenia que passar. Clar, correcte. Per tant, és... què fem, no? És a dir, bueno, és posar el personatge de Pike davant d'un mirall perquè també per tancar aquesta història, perquè tu imagina't una sèrie que ara sabem, no?, que tindrà 5 temporades, doncs durant 5 temporades a cada acció plantejant-se això. I també crec que és una manera potser per veure durant la sèrie un Pike més valent, no? Jo crec que també ho hem vist així en aquesta tercera temporada, en el fet de que a vegades fins i tot sobrat, no? Amb el sentit de com que jo sé que no em moriré, no destruiran la nau perquè jo no moriré, doncs també s'atreveix a fer coses que no hauria fet, no? Perquè ell sap que fins al dia que li toqui llepar en el laboratori, no?, quan hi hagi aquell accident, mentrestant no li passarà res. Per tant, ell pot actuar sabent que prengui la decisió que prengui, encara que ell sigui la correcta, no li passarà res. I això també pot ser dolent, eh? Enmig d'un guió, vull dir, enmig d'una narrativa és tan dolent com l'altre, com el que deies tu. Però fixa't que la sèrie tampoc, o sigui, Strange New Worlds tampoc, o sigui, a partir d'aquest capítol, no diré que s'oblidi del tema, perquè és una cosa que està allà, però no és aquesta constant que... No, ja no ha estat tan... Sí, que des de la primera temporada és bastant constant i a la segona ja no ho és, no? Allò de... S'ha fet a la idea, no?, ha madurat en aquest concepte. Sí, us he de dir que a mi m'agrada molt parlar amb vosaltres dos perquè, escolta'm, aquesta reflexió que fas, Ignasi, jo no me l'havia fet mai de que Pike acaba sent una mena de narrador omniscient de la sèrie. Amb els primers capítols de la primera temporada, sobretot, és això, amb l'Ignasi ja ho dèiem, amb els videoanàlisis que fem al canal. Diu, clar, és que al final és un tira pa'lante, el que deies tu de Pecho Palomo és com si que no em passarà res, prenc decisions que tant és el que decideixi. Llavors, aquesta reflexió de capità bo fent balança de tot el que pot passar, en Pike no l'ha tingut, hi ha algun capítol que no l'ha tingut. I per això dic que això és tan dolent com l'altre, no? Vull dir... Podríem dir també, no?, que acaba adoptant algunes de les característiques que veu positives, no?, en el jove Kirk, no? I fins i tot en el Kirk del futur, no? És a dir, el que ell veu que és bo d'en Kirk i que li diuen ja en el capítol, el seu germà li diu el mejor capitán, no?, el millor capità de la flota, per jove que sigui, no? Això ell acaba adoptant aquestes característiques també sense perdre la seva essència. Exacte. Però alguna cosa n'hem de treure, no?, de l'experiència. Sí. Aquesta agressivitat que deies tu d'aquest capítol, no?, que sempre hi ha algú que diu primer dispara, tipus Worf, primer dispara i ja preguntarem després. També la tenim en el capítol original, no?, amb el timonel o el d'armes, vull dir, que està sentat a la consola de davant, no? Sí. Que està agressiu, que està no sé què, vull dir, que està nerviós, que odia a l'Spock, no?, precisament per la similitud, ara parlarem del tema, i també és el contrapunt, no? És a dir, tots estem aquí tranquils intentant assumir la situació, a veure què fem o quines decisions prenem, i tu estàs aquí superalborotat, no? Vull dir, a punt de saltar la xispa i fer-ho tot saltant els aires. Sí. Molt bé, escolteu, entrem, si voleu, perquè jo crec que ens ho estàvem fent a sobre, entrem, si voleu, a parlar de Balance of Terror, i ja obrim la llauna i després ja farem la part més...
jo crec que n'hem parlat molt ara mateix, però ja farem també Quality of Mercy. Però, escolta, va, vinga. Balance of Terror. Un capítol que s'estrena als Estats Units, el desembre del 66. Per tant, d'aquí un any i poc, complirà el 60è aniversari, igual que tota la franquícia. És l'episodi 14 de la temporada 1, s'estrena a la NBC, el canal on s'estava emetent Star Trek en aquella època, i que té una sinopsi que diu així. En una zona remota de la Federació, tocant amb l'anomenada Zona Neutral, la frontera amb l'Imperi Romulà, l'USS Enterprise detecta la destrucció d'una sèrie de bases de la Federació i, mentre investiga, de nou es troba amb una altra nau romulana equipada amb una tecnologia de camuflatge i una arma molt potent. És la primera trobada entre humans i romulans des de la guerra que els va enfrontar un segle enrere, una guerra que descriuen com crua i molt dura. En un enfrontament tàctic carregat de tensió, el capità Kirk s'enfronta a un comandant romulà, interpretat per Mark Lenard, igualment hàbil i intel·ligent. A bord de l'Enterprise, la descoberta que els romulans s'assemblen físicament als vulcanians desferma sospites i prejudicis contra Spock. Ara ho explicava també en Sergi. L'episodi planteja dilemes ètics, militars, identitaris que marquen el to de Star Trek i que l'han seguit marcant durant les següents dècades. Bé, ens trobem això, en un capítol, en els anys 60, en plena Guerra Freda, on l'Enterprise precisament va trobar-se unes bases que estan sent atacades al costat de la zona neutral, un concepte molt semblant al mur de Berlí que hi havia, i tot i que sempre hem dit que els russos a Star Trek eren més aviat els Klingons, aquí ens trobem en una situació molt semblant, és a dir, que la Federació està precisament en una mena de guerra freda amb els romulans, que és una espècie que no havíem vist mai i que precisament els veiem per primera vegada nosaltres, però també els veuen per primera vegada allò amb cara, que no els havien vist, precisament en aquest capítol, no? Sí, això ha estat un problema, està molt bé, però és veritat que a l'hora de les fer preqüeles de Star Trek això ha sigut un problema perquè sempre han hagut de jugar amb el fet de que no es vegin físicament i moltes vegades doncs l'han cagat. És difícil, fer preqüeles amb els romulans, havent-hi aquest capítol que marca el cànon. Però ho han mig salvat, no? Sí que és veritat que l'han... No sempre allò, però no... No, Enterprise té algun capítol que voreja els límits de... no? Home, jo crec que Enterprise, el tema de que els romulans són desconeguts físicament per la Federació, per la prefederació, està molt ben trobat. Vale que nosaltres com a espectador ja no ens sorprèn perquè ja ens ho sabem. Vale? Vull dir, l'espoiler ja l'hem menjat uns anys enrere, però està molt ben portat. Clar, si nosaltres veiem Enterprise cronològicament abans que la sèrie original, evidentment perd la sorpresa i perds tot. Escolta, a veure, això matem un tema que crec que és molt important. Matem-lo. No heu de veure les coses en l'ordre cronològic. No. Heu de veure les coses en l'ordre de l'any que es van fer. Val? És a dir, no... A Star Wars passa el mateix. Exacte. O sigui, on he de començar per Star Wars? Episodi 4. No us poseu l'1, perquè a més, potser si comenceu per l'1 us desencanteu de Star Wars. No, a veure, Star Trek sí i no, perquè Star Trek jo crec que és diferent perquè hi ha diferents portes d'entrada i mira, pots començar per la nova generació si vols i si t'agrada doncs vas veient l'altre. Vull dir que... Perquè jo diria, no, comença Star Trek, no, ja n'hem parlat alguna vegada aquí al programa, no? Comença per la sèrie original, mataràs a molta gent. Aleshores, absolutament.
Però això és fer criba, Ignasi, això és fer criba com humor amarillo. Els que no arribin al final no són trequis. No, com humor amarillo no, això és com aquesta sèrie coreana, no? Del calamar, igual. O sigui, al final només quedarà un, hauràs fet una criba tan bèstia que quedarà només... Serà digne de venir a aquest programa. Aquest serà un trequi de pedra picada. Sí, però només serà un. No, clar, serà un problema, això. No ens calen més per mantenir el llegat. Bueno, del capítol original hi ha dues coses superinteressants. Una és la presència de Mark Lennart, que emplena la pantalla. Efectivament. Coincidim completament que l'emplena. I la segona, fer que... Mark Lennart, perdona, per qui no ho sàpiga, perquè suposo que alguns no tant, actor que després ha interpretat, entre altres personatges, en Sarek, el pare de l'Spock, que ja ho va fer a la mateixa sèrie, no? A la mateixa sèrie original, però que després el va reprendre a les pel·lícules i a la nova generació, etc. Sí. I la cosa de que l'enemic, quan li posem cara, ho has dit tu, és una guerra de fa un segle, cruel, molt dura, va matar molta gent, etc, amb un amic desconegut fins al moment, no? I posar-li cara en aquest moment i que sigui una cara d'un aliat, ostres, és boníssim. Hem fet 100 campanyes junts i encara no t'he arribat a entendre. Jo crec que sí. No cal que et digui el que passarà quan arribem a casa amb la prova de la feblesa de la Terra. I la tindrem. El comandant de la Terra ens seguirà sempre. I quan ataqui, els destruirem. El nostre regal a la pàtria, una guerra. Si nosaltres som els forts, no és aquest el senyal per la guerra? Però per què sempre ha de ser així? Quants camarades hem perdut d'aquesta manera? El nostre paper, comandant, és l'obediència. Obediència. Deure. Morts i més morts. No n'hi ha prou pel gust del pretó. Centurió, em descobreixo desitjant la destrucció abans que puguem tornar a casa. No et preocupis. Com tu estic massa ben entrenat en el meu deure per permetre-ho. Continuem amb les maniobres evasives. Tornem al primer rumb. És boníssim. Perquè de nou Star Trek té la moralina de ostres, nosaltres mateixos, és a dir, persones amb la nostra mateixa cara poden ser els nostres pitjors enemics. I crec que és un bon punt. Aquesta escena que descrius, que al final doncs, és un plànol que s'acosta a l'Spock i doncs, puja la cella, ha transcendit la cultura popular, perquè és un famós gif que trobareu a internet. És aquest plànol justament de quan ell veu que són els romulans i tu veus com la càmera s'acosta a l'Spock i aixeca la cella, d'aquella manera que sabia fer també Leonard Nimoy, no? Sí. I tota la cultura que va sortir d'aquí, no? Tot el cànon que ha sortit d'aquí de que abans eren una mateixa espècie, uns van abraçar la lògica, els altres no, se'n van anar a com han evolucionat, tot això de la reunificació, no? Que dura fins i tot arriba fins i tot a Star Trek Picard. Ostres, no sé, jo crec que va ser un bon encert, que ha donat moltes coses bones a tota la saga, a tot l'univers. Clar, sí. Tot això que dius comença aquí. És a dir, tota aquesta trama que després recuperen episodis. Potser no ho van plantejar així, com l'inici d'això, però... Evidentment que no. I hi haurà gent que dirà, bueno, hòstia, vulcanians, romulans, són els mateixos, pues vaya merda, no? Diu, ostres, vés a mirar la primera temporada de Star Trek Picard i mira el suc que encara se li pot treure als romulans. Però a més, o sigui, a veure, tenen trets físics en comú, però són un pèl diferents, o sigui, el maquillatge ja els feia diferent. De fet, els romulans tenen com una pròtesi, no? Que llavors sí que en alguns moments haurà desaparegut i llavors a Picard expliquen que hi ha els romulans del nord i els del sud, no? Que venen a justificar una mica aquestes diferències que venen doncs, pels maquilladors que a vegades els retrataven d'una manera o d'una altra, no? Però bé, jo crec que aquestes coses ajuden a fer gran el que és el lore, no? de Star Trek i els romulans ens han donat una altra cosa. Quan ja no donaven més de sí a la nova generació, la comandante Sela. Absolutament. Clar, vull dir que... Absolutament. Sí.
Escolta'm, i arriben fins a les pel·lis d'Abrams, al final, si ho penses. És a dir, que d'allà neix també aquell pseudo-univers nou, aquella nova línia temporal. Per tant... L'estrella, sí. I arriben al segle 31, amb la Michael Burnham. Vull dir, poca conya amb els romulans. Jo segueixo opinant, aprofitaré el moment que em cedeixes per dir-ho en veu alta, que aquesta famosa quarta pel·li de Star Trek, que diuen que és una preqüela de tot el que hem vist abans, estigui centrat en aquestes guerres de fa un segle que deies tu, Marc. Fins aquí la meva intervenció d'avui. Gràcies. La pel·lícula que no sabem si es farà. Sí, que ja hauria d'estar-se rodant, però que no... No, encara no. De fet, Enterprise, no? Si no recordo malament, Enterprise, en una de les temporades que no es van arribar a rodar, deien que anava a explorar, no?, els inicis d'aquesta guerra amb els romulans. No l'hem vista. Hem sapigut molt d'ella, però no l'hem vista. Però és que és molt... Torno a repetir, és molt difícil fer-la quan no pots enfrontar els enemics cara a cara. És que al final et fots un tret al peu perquè... A veure, no pots. O sigui, és molt difícil que les parts no es vegin i fer-ho sempre per separat. Això ho pots aguantar amb un capítol... Sí. No 2 hores. Però, clar, més enllà d'això, hosti, és molt complicat, eh? És que ni tan sols es poden veure a través d'una pantalla. Vull dir que limita moltíssim. És complicat. Fins i tot a Strange New Worlds, a la segona temporada, no? Hi ha aquell capítol on la Lan se'n va al passat amb en Kirk, no? Que també surten els romulians per allà. És veritat. Amb una història de conspiranoia, no? De canvis de temps. Veiem una romulana camuflada com una humana, però no veiem res més. Només veiem això. Clar, és molt difícil jugar amb ells quan toques el tema de la preqüela, no? Que és el que comentava. I un dels temes que crec que és molt important tant pel propi capítol, jo crec que és la música del capítol. Que llavors aquesta mateixa música es fa servir a Quality of Mercy de Strange New Worlds i li dona encara més aquesta estètica retro. I no només aquesta música que és tan... Bueno, que se te queda gravada, no? Vull dir, perquè és una melodia molt... que jo crec que no es torna a repetir. Sí, a més és que, bueno, feien músiques per capítols en concret, no? Avui en dia te pots trobar que les músiques doncs, es repeteixen a les sèries i tal, però aquesta era molt específica d'aquest capítol. El mateix, per exemple, el capítol dels Gorn de la sèrie original té la música dels Gorn i aleshores tot això Strange New Worlds, com que va bevent d'aquests conceptes, reaprofita i reinterpreta aquestes músiques que encara, o sigui, tu veus Strange New Worlds i tens una sensació estranya de veure una cosa moderna, però al mateix temps molt retro, no? I aquest capítol, el de Quality of Mercy, encara li posa més accent, perquè tota aquesta manera de rodar que té Balance of Terror, que són aquestes ombres, aquests plànols dels ulls, de les mirades, tot això també ho copia, o homenatge, més ben dit, a Quality of Mercy, no? Aquesta manera de rodar, de fer els plànols, etc. No? O sigui, visualment és un capítol molt impactant i a Quality of Mercy sap com posar-te i modernitzar-ho, no? Jo m'atreviria a dir que també és un del top 3, els millors capítols de Strange New Worlds, amb el que hem vist de moment. Home, jo no el posaria al top 3 perquè al final és com un remake però diferent, no? No és una història nova. Però, bueno, vale. Però em refereixo, si tinguessis que fer una llista dels 4 o 5 que vull tornar a veure sí o sí, sens dubte estaria a la llista. Sí, clar, jo és dels més recordats. Estem parlant de 20 capítols, no? Però vull veure un capítol suelto de Strange New Worlds sense tenir que pensar en d'on ve ni on anem, diu, pum, per gaudir-ho i punto, pum. Jo crec que aquest està a la llista. Per mi, almenys. Sí. Jo en aquest cas també. I mira que té capítols molt xulos, molt divertits i molt... El musical també. Mira, el musical no sé si me'l posaria a la meva llista de top 3, però sens dubte és un capítol que recuperaria una i una altra vegada. Exacte, és això em refereixo. Que són d'aquests que tornaries a mirar.
Molt bé. Escolta, què opineu de Kirk? El Kirk que ens ensenyen a Balance of Terror. Perquè hi ha un Kirk que se'ns presenta com un estratega. I això està una mica allunyat, no?, d'aquell Kirk que veníem veient uns capítols enrere, que era un Kirk més seductor, era un Kirk molt més apassionat des del punt de vista també d'anar una mica més agosarat, no? Aquí ho és, perquè ell no li tremola el pols i ràpidament, en el moment en què detecten la nau, ell dissenya una estratègia per anar endavant i no cedir ni un pam de terreny, i quan ha de creuar la zona neutral la creua, però com el veieu? És el Kirk que després ens hem anat trobant? És un Kirk una mica diferent? És el Kirk que necessitava aquest capítol? És un Kirk una mica diferent, jo em quedaria amb aquesta frase, perquè a diferència del Kirk de Balance of Terror, el de Quality of Mercy no té la direcció de la situació. Qui té la direcció és Pike, que és el capità de l'Enterprise, que és la nau insígnia. Ell crec que encara és capità de la Farragut, no? Si no m'equivoco. Sí. I ve allà en qualitat d'un capità que ve donar un cop de mà a la nau insígnia, que és l'Enterprise. Aleshores, ell es veu en una situació, no sé si dir-ne d'inferioritat, però sí que jeràrquicament està per sota, i el que intenta fer és portar a Pike al seu terreny, no? En aquest sentit és diferent, no pot ser tan agosarat d'ell. A mi ningú no em dona ordres i jo tiro endavant amb el que crec, no? No tinc que justificar-me davant de ningú. Bàsicament, la diferència és aquesta. I l'altra, si voleu, podem parlar una mica de l'actor, perquè, a banda d'aquest matís, bueno, és un actor que m'agrada, però que a vegades em costa... O sigui, mira que els càstings són bons de Strange New Worlds, però m'acosta veure m'acosta reconèixer-lo com a Kirk, no? Paul Wesley, Sí, Paul Wesley. Perquè encara no ho és. Està evolucionant cap allà, encara no ho és. Vull dir, li falta viure molta experiència. Però sí, però és igual. Chris Pine, és que també és un Kirk que entrava pels ulls. Fet i el que vulguis. I jo el veig i dic, hòstia, és William Shatner, no? Dius, hòstia, estic flipant. Aquest tio és William Shatner a la seva manera, però Paul Wesley no li veig aquesta cosa. És que no té rebeldia, aquest actor. Vull dir, bueno, aquest Kirk no té el punt de rebel que dius tu. Vull dir, per posar-li un nom, Jo no sé si és aquest de punt de rebeldia o aquesta cosa sexy, no? Que tenia Shatner, que té Chris Pine, que et mira i... Hòstia, no és tan seductor, Paul Wesley. No, té aquesta mirada sexy que li va bé en tots els seus aspectes, no? I crec que ho comparteixen, o sigui, Shatner és seductor, Chris Pine és seductor, Paul Wesley no li trobo aquesta seducció. Tot i que em sembla un bon actor i el paper que fa és correcte i ja està, no? Però... També l'aspecte no és el mateix, físicament. Jo coincideixo amb això, i espero que mica en mica anem cap aquí. Poder ara estar comedit, poder ara ha de ser el bon oficial perquè pensin bé de mi, perquè avui ascendir, etc. Clar, que quan ja sigui capità, diu... Saps? Vull dir... Faré el que et doni la gana. Bueno, no sé. Jo tinc la sensació que Paul Wesley i el seu Kirk, a Strange New Worlds, entenc que ja és el que volen. El col·loquen molt amb calçador i a cop de guió van intentant definir-te el que ha de ser, el que hauria de ser les característiques del capità Kirk, del futur capità Kirk, no? Llavors, és el que us dic, la sensació és que va molt a cop de guió. Doncs escolta'm, és un seductor perquè aconsegueix que la Han Noonien-Sung, que és freda, no? I que és com una pedra de dona, s'enamori. És un tio valent perquè fa no sé què en no sé quin capítol que ja li fan fer a ell perquè sigui ell el valent del capítol. I així, no? Una mica tot plegat. I ara ve a fer un Erasmus aquí a l'Enterprise per demostrar que és molt bon oficial. Jo tinc una mica aquesta sensació. Aquí el Kirk de Shatner... El gerro de... Sí, el Kirk de Shatner ens el vam anar trobant episodi a episodi, sobretot a les pel·lícules allà és també on
on més se'l veu en alguns moments àlgids. I Chris Pine, el Kirk de Chris Pine és que al final, tal com estaven fetes les pel·lícules, no et donava molt marge, no? T'ho havies de creure sí o sí, però clar. Jo tinc una mica aquesta sensació amb Paul Wesley. I a més que, escolta, és a dir, jo físicament em costa trobar-me, el veig molt nyicris, no sé. No, però la teoria sobre això que dius, Marc, diu que cada vegada en Kirk no anirà sortint de relleno, sinó que anar sortint agafant més protagonisme. La meva teoria diu que Strange New Worlds va cap aquí. Vale? Llavors jo crec que mica en mica tot s'anirà recol·locant, espero, perquè coincideixo amb vosaltres perfectament, però jo tinc l'esperança de que l'acabarem veient. De que farà un canvi de xip, de que no voldrà ser comedido, de que no voldrà ser l'oficial perfecte i ha de ser l'oficial que ell necessita ser. I un canvi de xip, jo crec que el veurem. De fet, això ja ens ho està mostrant la sèrie, no? Crec que... Mica en mica. Sí, li estem veient coses. A cada aparició li passa alguna cosa que el va portant... Que el fa pensar diferent. Sí, jo crec que sí. Altra cosa és que llavors l'actor ho sàpiga fer millor, pitjor... Sí, que jugui amb les malabarismes en totes les boles a la vegada, no només amb el... Sí, o que imiti poc a Shatner, no? Que jo crec que l'hauria d'imitar una mica més. Però bé... Però sí, en quant al guió, completament d'acord amb el que diu Sergi. Sí, el Kirk em va sorprendre d'aquests episodis. El Kirk de Paul Weasley li fa un bronca a en Pike, malgrat ser el capità de la nau insígnia, etc, i ell no ho és, però li fa un bronca. I a mi això és una cosa que al principi em grinyolava i em sorprenia, i després vaig tornar a veure el capítol aquell de la sèrie original de com es diu? La màquina del juicio final, aquella... Sí. Sí, no? Es diu així, alguna cosa així? La del cono... The Doomsday Machine, no? Sí. Exacte, que es troben aquell bitxarraco, no? I és el mateix Kirk el que li fa un bronca al Commodore Deckard, que és el que havia perdut tota la seva tripulació front a aquesta màquina, no? I que estava actuant com un boig, i és el Kirk el que també s'hi enfrontava precisament així. És a dir, en altres circumstàncies diferents, però després vaig dir, ostres, sí. És a dir, ja veig com intenten recuperar una mica aquests trets originals del Kirk original, no? I intenten traslladar-lo a... Capitán Pike, tenemos que hablar. Ya. Dudó. Se puso a pensar y perdimos. Disparamos, capitán, y respondieron. Por eso está aquí. Su intención siempre fue inutilizarlos sin destruirlos. Tenemos puntos de vista distintos. Pero no cuestione mi disposición para el combate, capitán. Quiero decir que su cautela hará que contenga sus golpes y eso le hará perder. ¿Y sabe por qué? Porque su enemigo lo verá y actuará en consecuencia. ¿Todo esto por una pausa de un segundo? Dígame que me equivoco, capitán. Y lo retiraré. Dice estar más dispuesto que yo a afrontar riesgos y le creo. Y le recuerdo que se lo digo desde mi nave mientras la suya está destruida. Cierto. La verdad es que los he subestimado. No lo volveré a hacer. Aquest Kirk té 7 anys més que tots els Kirks que hem vist de Strange New Worlds. Per tant, també tenia que notar amb alguna cosa. Exacte. Fer aquest salt. Molt bé. Escolteu, algun detallet, cosa que xula que he vist d'aquest capítol, de Balance of Terror? Jo vaig dir alguna coseta, la comentem, si voleu, però, per exemple, ja hem comentat tota la part més tàctica, més aquesta estructura de batalla de submarins, etc. Em fa molta gràcia la brújula moral que té sempre en Kirk a la sèrie i que després van recuperant, que és el McCoy. Quan li fa aquell discurs de 3.000 planetes a la galàxia, 3.000 milions de galàxies a l'univers, l'única constant és que cadascun dels éssers vius que hi ha són únics. I cadascú de nosaltres som únics. I tu, Jim, l'única cosa que hauries d'intentar és no matar el Kirk, que ets tu. No? Com dient, escolta'm, sobretot assegura't d'actuar com has de ser tu, sense perdre la teva essència, no? I assegura't de que facis el que facis,
tu no desapareixes en aquest intent, no? Em fa molta gràcia, és a dir, m'agrada molt aquesta brújula moral. Després al Kirk no li fum cas, ja m'enteneu, fa el que vol. Però fa molta gràcia aquesta brújula moral constant que és en McCoy, que ja es veu molt clarament en aquest episodi, perquè en altres episodis en McCoy papayoneja per allà i ja està, no? Però... M'agradaria ser en un viatge per mar. Una mica de ping-pong, res de balls frenètics, cap responsabilitat. Per què jo? Miro al meu voltant i veig els homes esperant que faci el pròxim moviment. McCoy. I si estic equivocat? Capità... No esperava cap resposta. Però jo en tinc una. Una cosa que li he dit rarament a un client. En aquesta galàxia hi ha una probabilitat de 3 milions de planetes com la Terra. I a tot l'univers, 3 milions per milions de galàxies com aquesta. Però amb tots aquests, i potser més, només hi ha una còpia de nosaltres. No destrueixi la que porta el nom de Kirk. Com es troba a faltar un McCoy a Strange New Worlds, Sí. Per cert, abans que has dit això, torno amb el tema dels submarins, Marc. Sí. Hem de dir que el director del capítol es basa en una pel·lícula que és Duelo en el Atlántico, una pel·lícula protagonitzada per Robert Mitchum, que s'inspira en això. Aleshores, ho treu i pràcticament ell deia és la mateixa història que aquesta pel·lícula. Vull dir que el tema dels submarins ja estava sobre la taula. Molta tensió, molta tensió en com molt ben ho aconseguida. plantegen. Sí. I una altra cosa que volia comentar, que has dit tu, Sergi, que ara se m'ha anat, però bé, ja em tornarà. Sí, quan torni no pateixis. Ho treus Sí, perdó, ja està, ja m'ha tornat. Abans que parlàvem de totes les coses que introdueix aquest capítol a l'hora de Star Trek, hosti, un de molt important, el camuflatge de les naus. Sí, és veritat. És la primera vegada que surt el tema del camuflatge de les naus a Star Trek, no? Correcte. És que després el poleixen molt més, el tema, no? Perquè vist amb... Això sí, vist amb... Entenc que s'ha de veure en el seu context, però vist en perspectiva és un camuflatge una mica estrany que el detecten fàcilment. Bueno, són els penyals, no?, d'aquesta tecnologia, vull dir... Precisament creuen la zona neutral precisament per provar-la, no? Vull dir que al final és un prototip. Bueno, seria com un prototip. Sí. Molt bé. Molt bé. Escolta'm, i al final del capítol, comentem el que vulgueu més, però al final del capítol, que em fa molta gràcia el moment en què el comandant Romulà... I no és la primera vegada que llegim això, que passa aquesta mateixa escena amb altres capítols. Quina? La que estic a punt de comentar? Sí, la que estàs... Sí, explica. Val. No, vull dir que em fa gràcia perquè al final del capítol, no, a veure si és el mateix, que no sigui una altra cosa, quan ja el comandant Romulà es veu vençut i tal per en Kirk, que a més sempre durant el capítol va lluant, no, els encerts del capità de la federació, que sembla que li llegeixi la ment, etc. Malgrat és un personatge, el comandant Romulà, que ja en el capítol original ja passa, no li agrada la guerra, ja ho demostra, no és bel·licista i que ell voldria tornar a casa, que és una mica el seu objectiu. Que per la resta dels seus primers oficials està una mica com ningunejant, no? I sotmetés en plan, fem un motiu o no fem un motiu, i perquè també li discuteixen tot. Efectivament. Ell s'hi ha d'enfrontar als seus oficials precisament per fer valdre la seva experiència, no? Però em fa gràcia que acaba dient que en una realitat alternativa vostè i jo haguéssim pogut ser amics. Li diu en Kirk, Em refereixo a això. Aquesta mateixa essència ha passat al llarg d'altres capítols de la Star Trek original i d'altres sèries de Star Trek. Si nos hubiéramos conocido antes, si nuestros imperios no estuvieran en guerra, seguramente seríamos colegas o seríamos camaradas.
ha sortit 50.000 vegades més. Sí, crec que també... Crec que és molt important, no ens podem oblidar també com comencen els 2 capítols. Amb un casament. Bona. És veritat. És brutal i a més fins i tot la nova generació arriba a homenatjar en algun moment el casament. Aquell capítol que és el dia d'en data, que el capità el capità Picard està casant a l'O'Brien i la Keiko. Alguns dels fragments dels discursos del casament són extrets diàlegs d'aquesta pel·lícula, no? Però que és aquest casament que, a més, aquí els 2 capítols giren, no? La persona que mor. Sí, efectivament. En un és ell i en l'altre és ell. Aleshores, està molt bé. Està molt bé com comença el capítol, no? Amb un casament i acaba amb la mort d'un dels 2 de la parella arran dels esdeveniments i com es giren, qui mor a Quality of Mercy, no? Està molt bé, la veritat. Comença molt feliç amb 2 capítols i acaben amb tragèdia. Si voleu, faig una mica jo crec que n'hem parlat, però faig la sinopsi de Quality of Mercy i entrem una mica més a fons en aquest i així ja ens dona joc per acabar de fer... Una última cosa digues. Sobre Balance of Terror. Abans, Sergi, parlaves d'això de la divisió dels romulans i els vulcanians, però també en aquest capítol s'introdueix un concepte que no es torna a tocar mai més fins a Star Trek Nemesis. A veure... que és els 2 planetes, Ròmul i Remus. I es toquen aquí, o sigui, tu et quedes amb Ròmulus i la Star Trek s'oblida de Remus fins que un guionista, mal guionista hem de dir també, se'n recorda d'aquest capítol i diu, hòstia, Remus, pues va, fem Star Trek Nemesis i escrivim una història sobre què va passar amb Remus i qui són els que viuen a Remus, no? I que, de fet, a Strange New Worlds se n'obliden d'aquest tema, perquè Remus tampoc apareix a Strange New Worlds en aquesta història. Parlen de romulans i crec que fins i tot en aquell mapa estel·lar que ensenyen, que és calcat a nivell de tal respecte al que es veu a Balance of Terror, tampoc surt. Té lògica, perquè ells no ho coneixen, no? Entenc, la Federació. Qui ho coneix és els romulans. I no sé si els vulcanians. Clar, en teoria és així. Els romulans... Clar, és que ara ens inventarem una nostra pel·lícula. Poder els romulans, quan van marxar de Vulcà, se'n van anar al seu racó de la galàxia, van veure un planeta doble i van dir, conquerim... Quin és el més maco? Aquest? Doncs matem-los a tots i ens posem nosaltres. I els altres són els que hi havien originalment allà, jo què sé. Sí. No ho sabrem. Molt bé. Però sí. Escolta, ara sí, fem la sinopsi una mica de Quality of Mercy perquè tothom també entengui el que hem anat parlant fins ara, però vindria a ser això, que quan el capità Christopher Pike contempla alterar el seu destí per evitar el tràgic accident del que ja hem parlat, no?, que li espera, se li apareix un Pike del futur, ho hem comentat, amb la jaqueta vermella, clàssica, reimaginada, meravellosa, que el projecta cap a un futur alternatiu on ell s'ha salvat i encara és capità de l'Enterprise, però apareix en un moment crític. La primera trobada amb una nau romulana que ha atacat una base de la Federació un segle després de la guerra, al mateix moment que estàvem parlant fa un moment a Balance of Terror, no? A diferència del futur que coneixíem i que hem vist a Balance of Terror, Pike opta per la diplomàcia, el diàleg amb els romulans, buscant evitar la guerra a tota costa, i la seva estratègia, a més, contrasta amb la que proposa un jove capità Kirk, com dèiem, que també ha acudit a l'auxili de l'Enterprise amb la seva nau, la Farragut. Però aquesta decisió, com dèiem, ben intencionada d'en Pike, desencadena una escalada bèl·lica encara més devastadora, no? I l'episodi, d'alguna manera, reimagina aquest Balance of Terror que dèiem, però des del punt de vista diferent, que convida a reflexionar sobre la responsabilitat de la cadira de comandament i les conseqüències de les accions que es fan a vegades amb l'excusa d'intentar aconseguir la pau, no? I de si la pau s'aconsegueix d'una manera o altra i si aquesta pau, si d'alguna manera tot allò que fas justifica aquesta pau o no. I aquí és una mica on ens trobem també uns dels diàlegs més interessants que té aquest episodi, que és un episodi del 2002,
l'últim de la primera temporada, com dèiem. 22, no? Sí, 22, del 2022, perdó. 2002 no, efectivament. 2022, de l'episodi 10 de la primera temporada, l'últim de la primera temporada de Star Trek Strange New Worlds, no? Que en aquest cas s'estrena a Paramount Plus i aquí s'estrena a Sky Showtime. Sí. Jo m'imagino els guionistes, els productors, els càmeres, l'il·luminació, etc. Tots el devien gaudir, perquè com diu l'Ignasi, és que això, vull dir, el focus de llum amb els ulls, amb aquestes cares de sorpresa, etc., és que és clavadíssim. És un homenatge amb estat pur i s'ho devien passar teta tots, però tots, fent això. Sí. Aquí, com a detall, dic que l'accident aquest en el que Pike hauria d'haver quedar-se invàlid, estant a la cadira aquella, sembla que és el personatge de Spock que diu que hauria d'haver succeït 6 mesos. Per tant, estarien 6 mesos després de que succeís aquest accident sense involucrar, en aquest cas, a Pike, no?, en aquesta tragèdia. També bon paper de l'Spock, en aquest capítol, quan descobreix el que ha passat, que l'ha visitat el fantasma del futur, com deies tu, etc. Vull dir, en un primer moment el podia prendre per boig, però el creu i també l'assessora, no?, en aquest sentit, o li dona la seva opinió. Perdona, és a dir, aplaudeixo els guionistes, els aplaudeixo de mans, peus i orelles, perquè per una vegada el Pike diu el que haurien d'haver dit altres vegades a les sèries. Escolta'm, si no em creus, fes-me allò, una fusió volcana, com vas dir, una fusió mental, i veuràs que t'estic dient la veritat, i s'ha acabat, i ens estalviem 5 frases totes, ni el viaje en el tiempo existe, ni tot això. És a dir, escolta'm, ja està, llegeix malament i acabem. Aquí l'Spock està en mode Guinan, no? Perquè té aquesta com percepció de lo que està passant, no és el que hauria... No? Me recorda l'Enterprise de la I, també, de la tercera temporada, no? Que la Guinan sap que aquell moment no està bé, no? Sí, alternatiu, allò és una realitat alternativa que no és la línia, no? Que alguna cosa s'ha canviat en el temps que ha passat en allà. Doncs el mateix li passa a l'Spock aquí, no? Té aquesta sensació de que això no és el món que hauria de ser, no? Que ha canviat alguna cosa en el temps. I en la figura de l'Spock està el gran què, no?, d'aquest capítol, perquè d'alguna manera totes les accions que desencadena en Pike porten a que l'Spock mori. No mor, de fet, és a dir, porten a que l'Spock acabi amb una cama arrencada, desfigurat, fet pràcticament com en Pike hagués acabat en la seva realitat, no? Correcte, s'intercanvien, és a dir, com... Que també és el del casament que dèiem ara, no? És a dir, el destí diu que tal persona ha de morir. Al final canvien els esdeveniments, no mor aquella persona, però mor la persona del cantó, no? O sigui, no mor ell, mor ella. I en aquest cas, Pike salva, però en canvi Spock acaba patint aquest accident. Aleshores, no estàs canviant el destí, sinó que el destí es va movent, no? Però que el destí com és bastant inalterable. Això no sé si ho diu el guió, de la ciutat al borde de l'eternitat, però al còmic hi ha una frase que el guardià diu que la suma dels pesos o de la importància de les persones fa que realment, com diu l'Ignasi, es recol·loqui tot amb un petit moviment i no passant res dintre de l'amplitud del talar aquest que diguem, però que hi ha persones que pesen més que d'altres i que això sí que fa que es trenqui. I en aquest capítol passa. L'Spock és superimportant pel futur i per tot el que ha de venir de Star Trek. Per tant, si ell mor, si a ell li passa alguna cosa, es trenca tot el castell de cartes. Ho diu al final, no?, també en Pike, el Pike del futur, la mort de l'Spock implica que no fa tot allò que hauria d'haver fet. I allò que hauria d'haver fet, de fet, és importantíssim no només per la nau i la Federació, sinó pel destí de tota la galàxia. Una mica com dient, escolta'm, el teu primer oficial és jove, però és el més important que tens aquí a la nau, per tant, escolta'm, cuida'l. I no només de la línia normal de Star Trek, sinó de la línia Kelvin de Star Trek, vull dir que... I de la línia Kelvin, efectivament. Sí. Clar, una de les coses que esquiva aquest capítol és que la tripulació que es manté és la tripulació de l'Enterprise de Pike.
de Pike, és a dir, no... La Jura la presenta com a tinent, ja ha passat l'època de l'acadèmia, però la resta són el mateix. Però no hi ha Sulu... Bueno, no, sentim la veu. El sentim. Sentim la veu, perquè encara no estava castejat l'actor, no? Sentim la veu d'un Scott i d'un escocès. Sí, però no tenim el McCoy, seguim l'equip metge. Sí, però clar, en Venga representa que també hi és a l'Enterprise. Sí, sabeu. Per tant, l'Ortegas, vull dir, no tenim en Sulu, no tenim en Chekhov... Clar, l'An no hi hauria de ser. Ortegas, és un personatge que era masculí, tinent Ortega, a la sèrie original. No sé si podem entendre que és el mateix personatge o no, no ho sé, no? Aquí ja entraríem en altres temes, però, és com es manté el core, no?, de la tripulació de Pike. En aquest capítol, l'Ortegas és la que agafa aquest to crític, no?, amb en Pike, que és el mateix to crític que tenia l'altre timoner que hi havia... Exacte, no? I em fa molta gràcia perquè mentre que a Balance of Terror és una motivació pràcticament racista, no?, la que té, perquè no deixa de ser precisament un racisme pur contra l'Spock, contra els romulans, etc., el que acaba tenint aquesta actitud agressiva. Ortegas no, Ortegas més que una actitud racista és una actitud d'una veterana de guerra que no vol tornar a entrar en una altra guerra com la que acaba de viure amb els Klingon, no?, i que d'alguna manera acaba de viure, no? És a dir, perquè en aquest capítol ja fa uns anys, diguéssim, de la guerra, però ella la té molt present. I és molt bèl·lica i molt bel·licista contra les decisions que està prenent el seu capità precisament per això. Que jo també celebro que el focus no ha estat amb el racisme perquè, que existeix, vull dir que no és que no hagi desaparegut ni li hàgim de prestar atenció, no? Però evolucionem una mica, no?, les motivacions per no quedar-nos sobre el mateix de sempre, no? És a dir, evolucionem, no?, que es vegi el capítol dels 60 i els capítols dels 2020, no? Vull dir que... No sé si sí, la idea aquesta que deies abans, no? La idea aquesta que deies abans que mentre a Balance of Terror t'estan intentant dir, escolta'm, tots som humans, no cal que ens destruïm, malgrat perquè tots som iguals, tots venim del mateix lloc. Aquí aquest concepte més racista ja l'abandonen, ja estan en una altra fase, no? Això em refereixo. Capitán Kirk, bienvenido a bordo del Enterprise. Gracias, Capitán Pike. ¿Sam? Menuda nave tienes. Está celoso. No vamos a poder afrontar este problema sin hablar de él. Cierto. ¿Qué tiene que decir en su defensa, señor Spock? Le aseguro, teniente, que la similitud entre los vulcanos y los romulanos me ha sorprendido igual que a ustedes, o quizá incluso más. Parece sospechoso. No la similitud en sí, sino que la descubramos ahora. ¿Qué está sugiriendo? Oh, no es secreto que los vulcanos y los humanos son aliados. Quizá los romulanos nos han dejado ver su transmisión esperando que nos provoque un conflicto interno. Aunque ignoremos al elefante de orejas puntiagudas de la habitación, tenemos más de qué preocuparnos. Perdemos a nuestra presa. Los romulanos llegarán a la zona neutral dentro de 1 hora. No creo que podamos esperar. Tenemos que decidirnos ya. Supongamos que actuamos así. Su arma de plasma podría atravesar los escudos. Eso y su dispositivo de camuflaje les daría una ventaja táctica, incluso contra nuestras 2 naves juntas. ¿Juntas intentando qué? ¿Destruirlos? Si tuviéramos la suerte de lograrlo, ¿no sería técnicamente un acto de guerra? Lamento decirlo, doctor, pero empezaron ellos. Esto no es una broma. Billones de vidas están en juego. Y por eso quiero oír la opinión de todo el mundo antes de actuar en modo alguno. Voto contra la guerra. Yo también. Pero creo que eso requiere matar romulanos. Capitán, ¿qué opina? ¿Qué pasará cuando vuelvan a Rómulo y les digan a sus líderes que la Federación no ha contraatacado? Creo que apoyo el ataque. Destruir nuestros puestos fronterizos sin repercusiones puede originar una guerra.
Debo creer que hay alternativa. Debemos atacar. Señor Spock. Si los romulanos descienden de mi sangre vulcana, como sospecho, atacarlos sería la única opción. Como la Tierra tuvimos un periodo agresivo y colonizador, que sería salvaje hasta para un humano. Si ellos mantienen esa filosofía, no podemos mostrar ninguna debilidad. Vaya, Spock y yo estamos de acuerdo. Eso es que hay esperanza. No hay unanimidad. Un momento, Capitán Pike. Ese cometa al que nos acercamos puede ser la alternativa que está buscando. Señor Spock, ¿puede poner la trayectoria en pantalla, por favor? Actualmente se dirigen a la cola del cometa. Ahora mismo son invisibles y no podemos fijar su posición exacta, pero en el momento en que la atraviesen, la distorsión de las partículas los ubicará. Y los flanquearemos desde ambos lados. Estarán atrapados y podremos fijar las armes. Buen plan, capitán. Una de les coses que també té aquest capítol, que és prou important, que és la primera vegada que veurem junts els germans Kirk, James i Sam, perquè quan apareix Sam a la sèrie original, interpretat pel propi Shatner, està mort. Aleshores, és la primera vegada que veiem una conversa entre germans, que podem veure quina és la seva relació, no? Vull dir que bé, està bé. Que llavors a la segona temporada tenim més moments d'aquest, no? Però està bé. Gairebé m'està sabent greu, veure el Sam Kirk, sabent com acaba, fa paneta. Sí, bueno, Sam, Pike, clar... Quan Strange New Worlds hagi de fer front, bàsicament haurà de fer front al que li passa a Pike, no? No sé com ho faran. Va, obro el meló, ho volia dir al final, però obrim el meló. Que ho faran bé no tinc cap dubte. Creieu que arribaran al moment de l'accident o no? Sí, home, sí. Jo no... A veure, sí, ells podrien acabar la sèrie evitant-ho, però és un tema que ha estat des de... T'ho dic perquè podries acabar la sèrie, mira, Kirk, tu passes el capità i jo me'n vaig. I deixant les coses com molt lligades, vale? Una mica com l'Spock Prime, li diu a l'Spock de Zachary Quinto, en plan... Tu necessites en Kirk i en Kirk necessita tu, no? Perquè tots dos us necessiteu. Jo crec que en Pike farà alguna cosa similar amb en Kirk i l'Spock. Vale? Vull dir, deixant com les coses lligades, com el testament fet, com les presentacions oportunes, totes les coses ben lligades per ell ja poder anar i desaparèixer de l'equació. Cedint el comandament gairebé en Kirk, no? Pràcticament, sí. Potser la sèrie li acaba donant també alguna extensió en aquell final o sabem alguna cosa més enllà, no? De com acaba Pike a la sèrie original, poder anar més enllà per a veure què és d'ell. Perquè a mi una de les coses que potser em patinen respecte a aquest capítol, no? És que se'n torni... Bueno, evidentment se'n torna al planeta aquell perquè és l'única manera que té de tornar a ser... Però ho fa després d'estar X anys amb una cadira de rodes d'hospital en hospital, m'imagino. Sí, però penso jo que sé, Batel, no? Que ha estat el seu amor a Strange New World. Al final se'n va allà per estar amb una altra dona amb la qual va mantenir una relació fa no sé quants anys. Aleshores... Sí, jo crec que Batel, deixa'm-ho dir així, és una mica carn de gorn, més aviat. Però una escena com la del curtmetratge aquest que hem vist ara recentment, on en Kirk aconsegueix arribar a on està l'Spock morint-se i moren junts, o l'acompanyen als últims moments de la seva vida, vols dir que no veurem una escena similar amb l'Spock, amb en Pike, amb una cadira, o ficar-lo amb la cadira, en plan, estic amb tu... escena d'hospital, vull dir, perquè ens entenguem, saps? Vull dir, sí, no, sempre estaré amb tu, quan necessitis truca'm, que és precisament el que fan al futur, no? Necessito l'Spock, et truco perquè m'ajudis. Sí, podria ser. Ho faran bé. Com? És complicat. Ja ho dius tu. Sí. Estan establint una relació que està bé ensenyar-la, més paternal, no? Entre Pike i Spock, tinc la sensació. No? Sí, perquè jo crec que també... Kirk i Spock era diferent. I mira el que et diré, inclús l'Spock mentint a la resta d'oficials perquè no sàpiguen que en Pike està així a petició d'en Pike. Però és normal, perquè... Digue'ls que mor, que he desaparegut, que hi ha alguna cosa, i l'Spock mentint per ell. Tu tens el capítol de Menagerie que Spock
sacrifica la seva carrera per Pike, no? Per treure Pike d'allà i per portar-lo a Talos, etc, no? Aleshores, per què Spock fa això, no? Allà t'ho diuen, però en aquesta sèrie tu has d'establir les bases que diguis, hosti, sí, doncs Spock fa això perquè, evidentment, qui no ho faria, no? Per una persona que és la seva família, no? Sacrificaria tot per salvar-li la vida, per deixar-lo en un lloc on ell pugui ser feliç, etc, no? Sacrificant-se, perquè Spock ja sabem que és de sacrificar-se, no? Pues, en aquest cas, sacrificar la seva carrera. Algo d'això veurem, segur. Sí, aquest és el primer capítol, de fet, a Quality of Mercy, de Strange New Worlds, on ho verbalitzen, eh? És a dir, en el moment en el que Pike li diu a Spock, vostè, senyor Spock, és molt important per mi, i Spock li torna, no?, el compliment, i vostè també ho és per mi. Llavors, és aquell moment en el que ja sé que estem veient un Spock estrany encara, més emocional, però, vaja, no és habitual en Spock ser tan obert. I jo crec que és la primera vegada on verbalitzen... Sí, part d'aquesta conversa que dius tu, també en el videoanàlisi que van fer l'Ignasi ho dèiem, vull dir, aquesta relació futura que tindran amb el capítol de Menageries, aquí s'intueix molt, i s'entenen els perquès. Efectivament. Tot i que no passarà mai, vale? Però s'entenen el perquè, o s'entenen que tenen una relació. I està molt més ben parida, deixem-ho dir així, que no pas la conversa aquella que té l'Spock amb la germana, en la Burnham, al final de la temporada 2, no? On li diu, busca algú que sigui molt important per tu, que et complementi, que no sé què, que et dongui no sé què. No fotis. Allò està... On vas a parar? ¿L'Spock, una germana? ¿Dónde? ¿Cuándo? Ja no existeix. Fixa't que Strange New Worlds ja és com si no fos. Com si no hagués existit mai. Sí, crec que també en aquest capítol Kirk parla, no?, que el seu pare havia servit a la Kelvin, etc. Sí, efectivament. Recordem que en aquesta línia temporal el pare és viu, encara. Perquè no va morir a la Kelvin. Efectivament. Clar. Per tant, aquí hi ha aquesta diferència que està bé com ens lliga amb l'altra continuïtat, que és la d'Abrams, ¿no? ¿Un alto el fuego? La debilidad de la Federación. ¿Desde cuándo no ataca un romulano con semejante ventaja? Hemos acordado un alto el fuego, subcomandante. Tenemos 2 horas. Centrémonos en reparar los motores. De lo contrario, no regresaremos a Rómulo. Señor, los hombres deberían reparar las armas. La Federación nos ha dado una ventaja. Podemos atacar antes de que se complete este ridículo alto el fuego. Esta es su 4ª misión, ¿no, subcomandante? 3ª, señor. Serví con su tío Tarkán durante las campañas remanas. ¿Lo sabía, subcomandante? Así es. Su muerte llevó a Rómulo a la victoria. Sí. Era valiente. Su comandante, sin embargo, era un insensato. Lo obligó a luchar cuando ya no teníamos armas y lo lógico era retirarse. No tenía por qué haber muerto. Señor. Su muerte fue un desperdicio y fue estúpida. Nos debilitó. Yo puedo decirlo porque ya soy viejo para que me importe lo que piensen otros de mí. El orgullo tiene un precio muy alto. En mi nave se observa el mundo tal y como es. No tomamos decisiones a partir del ego. Primero los motores y luego las armas. Ese es mi orden. ¿O es usted tan arrogante que cree saber más que su comandante? No, señor. Bien. Porque le necesito. No sé si este juego de paz que jugamos con la Federación saldrá bien, pero lo jugaremos hasta el final. Y si conseguimos lograrla, mejor. ¿Y si no? Tendrà usted su guerra. Molt bé. Una pregunta ja per anar acabant una mica sobre tot això que estàvem parlant. És a dir, a Quality of Mercy jo crec que fa millor encara el capítol original. I el capítol original fa bo a Quality of Mercy. És a dir, són dos no sé quina és la pregunta, però sí. Sí, tal qual, 100%. Mira per aquí, oi? Sí. Sí, està bé, perquè són, bueno, l'expressió aquesta que es diu, no?, que és un capítol que dialoga amb l'altre. Pues, es complementen molt bé. Seria això, no?
Vosaltres en quina actitud us quedaríeu? Amb la de Kirk o amb la de Spock? Amb la de Pike. Si haguéssiu d'escollir... Ja sé que és una pregunta a cavall guanyador. Està claríssim en qui. No, clar, saps com acaba cada cosa, però ostres, vosaltres quina us sona més lògica, més raonable, més... És que aquí no entra la lògica, eh? Jo crec que aquí entra més la intuïció, més que la lògica. Clar, jo és que d'entrada escolliria més en Pike, però clar, és a dir... És que aquesta allà te quedes, Marc, adéu. Ha estat un plaer conèixer-te. Jo la palmaria a la zona neutral. Clar, és que aquesta gent, a toro passat, aquesta gent no passen per aquí, casualment. Aquesta gent venen expressament a provar el prototip de l'ocultació per veure, per retar-se i veure quin és el nivell tecnològic de la Federació respecte al seu salt tecnològic que han fet últimament. Venen a això. Llavors, no venen a escoltar. Vull dir, a mi m'és igual el que em diguis, a mi m'és igual el que em negocis, a mi m'és igual el que em prometis. A mi m'és igual. Jo vinc a disparar, a veure si la meva pistola dispara o no dispara bé. Llavors, qualsevol cosa que no sigui demostrem que som millors estratègies o tenim millors tecnologies que ell està condenat al fracàs, perquè no venen a una altra cosa. Clar, i un dels canvis xulos dels romulans aquí és que per una banda, que tot el conflicte que es dona durant 50 minuts a la sèrie original, a Balance of Terror, aquí ho han de resoldre, perquè no els hi queda més temps, en 30-35 minutets. Perquè el capítol té aquesta estructura, no?, de que primer estàs en el seu temps, hi ha tota la part introspectiva del Pike, vas al futur, etc. Però comença a dialogar amb el comandant Romulà des del principi, no? I per tant, el que a Balance of Terror no passa fins al final, que és aquesta conversa ja final entre el Kirk i el Romulà. Senyor Sulu, preparis per acostar-se a la nau romuliana. Comunicació, Uhura. Passi-ho a la pantalla. Freqüència de comunicació oberta, senyor. Capità, preparis per transportar els supervivents a la nostra nau. Ha d'abandonar la seva. No és el nostre estil. Lamento que ens haguem conegut d'aquesta manera. Vostè i jo som semblants. En una realitat diferent. L'hauria pogut anomenar amic. Però què en trauran de morir? Estem consagrats al deure, capità. Ha regit tota la meva vida. Només em queda l'últim deure per complir. Aquí ho tens des del principi, quan es donen aquesta treva, quan parlen entre ells, quan estableixen una relació. I acaba aquesta relació precisament en el moment en què el comandant Romulà se sacrifica dient-li vostè i jo, Pike, en una altra realitat, haguéssim estat amics. Que és exactament la mateixa frase que li diu a Balance of Terror a en Kirk, per motius diferents. Una nave romulana se descamufla y rompe la formación. Se nos acerca. Pretor, ¿qué ocurre? Es un sacrificio, capitán. Ese comandante no debió consentir que lo descubrieran. Señor, es nuestra ave de presa. Niota, pause comunicaciones. Habrá un canal con el comandante romulano. Capitán. Parece que volvemos a vernos una vez más. ¿Qué está haciendo? Lo que se me ha ordenado. Y Never llamó a la Armada. Podemos transportarlo a usted a bordo. No tiene que hacer esto. No funcionamos así. Lamento haberle conocido de este modo. Nos parecemos. En una realidad diferente habríamos sido amigos. ¿Qué espera conseguir con su muerte? Somos hijos del deber, usted y yo. Solo me queda algo por hacer. No sufra por ello. Yo he aceptado mi destino. Quizá algún día mi sacrificio lleve al fin de este conflicto entre nosotros.
con sus armas. És molt rodó. La veritat és que aquest capítol és molt rodó. Es nota que s'ha fet amb amor i carinyo respecte a la sèrie original, i respecte. I, bueno, és un capítolàs. Totalment. No en el top 3 de l'Ignasi, però un capítolàs. Titular de la jornada. És que a mi, jo d'això dels tops, no sé si estic a favor o en contra. Sí, clar, m'obligues a posar notes, m'obligues a fer tops, ets una mala persona. A més, jo un dia m'ha dit, mira, fes un top, diré aquesta. M'ho preguntes l'endemà i te'n posaré 3 de diferents. A mi em passa el mateix. Aquest és el meu top i si no li agrada en tinc un altre, no? Sí, exacte. Això està molt bé per jugar, però, escolta, no us agafeu en sèrio mai top de res, Mai. De res. Quines són les 3 millors pel·lis de Star Trek? Avui són aquestes, demà potser són les altres diferents. Bé, això ho tindria més clar. Aquí sí que se repetirien. Però algú... Aquí sí. Però, clar, Khan o Fiscon? L'ordre... Star Trek 6, la primera. Algun dia, jo per solidaritat, algun dia també faria entrar la 4. Vull dir que... Doncs mira, avui me'n deixo una i faig entrar la 4, perquè com que l'heu posat tots i saps? Vull dir, bueno, vas jugant amb això. Són 2 grans capitulassos, sense cap sí. Molt bé. Tot i que, perdona, ara que dius això, l'altre dia vaig tornar a veure el Director's Cut de Motion Picture. Quina meravella. Quina meravella. No, visualment és acollonant, a més. M'encanta. M'encanta. No l'havia vist des de Sitges i la tenia ja guardada. La tenia ja guardada amb un Blu-ray que em vaig autoregalar per Nadal i la tenia pendent d'obrir. Escolta'm, com ho vaig gaudir? L'única manera de veure aquest Director's Cut és en Blu-ray, perquè Sky Showtime, que sí que està per Paramount Plus als Estats Units, i a la resta del món, Sky Showtime no està, perquè... Ja has obert el meló, ja has obert el cas de merda. No està. Lower Decks, tampoc està. Les sèries antigues, està. Un dia sí, l'altre no. El primer dia estan. Les pel·lícules potser estan, potser no, depèn del dia. Ara sí, ara en el moment en què estem gravant hi són. Exacte. Però amb edicions una mica senzilles, deixem-ho així. Sky Showtime és com el Barça. A vegades hi ha això, no? Com en diuen, no? El fair play, i a vegades no hi és, no? Efectivament. Doncs això. Li falta el fair play a Sky Showtime. Com hem de veure els trequis d'aquí? Fatal. Però bé, escolta, ja sé que a mi m'agrada defensar Sky Showtime de tant en tant, però sense ànims felicitats, de res. Marc. Doncs. Però tenint Sky Showtime i tenint Netflix actualment ho podem veure tot, que tampoc està malament, no sé. No, Lower Decks ja en diràs on la veus. Lower Decks és... no, Lower Decks no, tens raó. Lower Decks no està enlloc. Bueno, com he dit, si la pilles a l'hora que toca... I els Short Treks? On estan els Short Treks? Clar, els Short Treks no han arribat a estrenar la segona temporada mai. Picard encara està a Prime? Jo no sé. Ostres, fins fa poc tenien alguna temporada, però no sé si encara hi és. Jo diria que sí. Mira, la millor forma és això, les estanteries amb els... Exacte. Mentre durin, aprofiteu. Mentre durin. Sí, perquè els ISO s'esborren de tant en tant. Mira, de forma estranya, a vegades fan fallida i també els perdem. I les plataformes no us en fieu. No us en fieu mai d'una plataforma. Si us agrada una pel·li, l'heu de comprar. I menys si fa ofertes. Aquesta plataforma, malament. Exacte. Molt bé. Escolteu, jo crec que més o menys... Voleu afegir alguna cosa del que hem anat parlant, dels dos capítols? Recomanaríeu algú, no? Entrar a Star Trek, per exemple, veient aquests 2 capítols de seguit? Sí, per què no? Sí. Jo crec que seria una bona entrada, si vols descobrir l'essència del que significa Star Trek, són molt bons capítols d'entrada. Sí, a més són capítols que... I veure el que ha estat i el que és o pot arribar a ser amb les mans adequades és un bon símil. I a més són capítols que pots veure sense tenir massa coneixement del que és Star Trek i
entren fins i tot per algú que no ha vist mai res, no? Al final, és el que han dit, és la típica història de submarins portada a l'espai i funciona encara que et falti el context, perquè, a més, el Balance of Terror és dels primers capítols de la sèrie original, per tant, tampoc els personatges han estat desenvolupats, no? Vull dir que no necessites tenir massa background. I el que pràcticament has de saber de Quality of Mercy ja hauràs vist a Balance of Terror, per tant, allà ho tens. Molt bé, i sobretot Balance of Terror, el que deia jo al principi a la introducció, que ha aguantat molt bé el pas del temps i que com que no té un excés d'efectes especials estranys, aquells que sí que es veuen més acartronats, jo crec que és meravellós. Es pot veure fàcilment sense... Aquella gent que li té com fòbia... Exacte, que no, a veure sèries antigues de cartropedra, no, que no pateixi, perquè jo crec que Balance of Terror aconsegueix molt bé el que vol fer i ho fa molt bé. Com deia l'Ignasi, segurament un dels més baratos, Efectivament. Produint a l'època. Sí, és així. Molt bé, doncs escolteu, un mateix conflicte, no? Dues mirades d'un mateix conflicte i un mateix missatge de fons, no? Els dos capítols, que cal entendre els altres, però també cal estar preparats, no? I per tant, escolta'm, aquí ho tenim per tots els trequis, tant els trequis de pedra picada que vulguin revisionar Star Trek d'una altra manera, una bona manera és veure aquests dos capítols, però tots aquells que o no hi han entrat o estan entrant-hi, és una molt bona ocasió per entrar en aquests dos capítols de seguit. Ignasi, Sergi, abans de tancar la paradeta, molt ràpid, estem al 2025, comencem temporada, però estem a punt d'entrar en el 2026, que és l'any del 60è aniversari. Així que, res, molt ràpidament, 60è aniversari de la franquícia. 60è aniversari una mica deslluït, no? Perquè si la fusió Skydance Paramount s'acaba de fer o consolida moviments, doncs estarà guai complir 60 anys amb bons anuncis, però si no, tindrem que quarta temporada de Strange New Worlds, primera de Star Trek Academy, Starfleet Academy i ja poc més. Hi ha aquella pel·lícula que s'està especulant, que no se'n sap res, no?, sobre els inicis de la flota estel·lar. Oblida't de pel·lícula. Això estava previst que fos la celebració del 60è aniversari, però ni s'ha començat a rodar. Està tot congelat a l'espera de què passa amb la nova direcció de Skydance, que segurament farà molts de canvis a la franquícia Star Trek. Per tant, oblideu-vos. Al final, si s'ha de celebrar el 60è aniversari, potser es fa el 2027 i no el 2026. Jo el 2026, a banda del que he dit en Sergi, oblideu-vos perquè no hi haurà pel·lícula i no hi haurà res més. A partir d'aquí, la direcció de Skydance ja en Paramount doncs decidirà no només sobre el futur cinematogràfic, que sí que sembla que hi ha bastant interès per part de Skydance, no? L'Ellison, que és el qui portarà, que és el qui va promoure, per cert, les pel·lícules de J.J. Abrams en el seu moment. Per tant, sí que segur que torna Star Trek al cinema, serà molt just tenir alguna cosa el 2026, ens anem al 2027, és igual. Celebrarem l'aniversari al 2027, no hi ha cap problema. Podem celebrar més tard les coses. Això serà un aniversari de promeses. No, tenim intenció de fer això, està en preestudio, s'està muntant un equip de guionistes per plantejar això altre. D'anuncis, sí, exacte. Sí, d'anuncis, poc més. Sí, i en quant a televisió, doncs jo crec que s'aniran acabant els productes que queden vius, que són Strange New Worlds, que acabarà el 2027, de la sèrie de l'Acadèmia... Jo ja tinc dubtes seriosos. Bueno, hi ha una rodada, la segona encara no ha començat, jo dubto que s'arribi a produir ja d'entrada. Més que res, perquè si han cancel·lat Strange New Worlds... Jo crec que sí per tenir alguna cosa mentre fan alguna diferent, alguna més. Perquè si no, llavors ja és freno de mà 2 anys seguits, Tens Strange New Worlds fins al 2027. Et dona temps a desenvolupar una nova sèrie si tu vols fer alguna cosa. Sí. El 2028, no? O sigui, tu ja tens fins al 27 cobert, que pots tenir sèrie, última temporada de Strange New Worlds i pel·lícula, que això és factible. Vale. I a partir d'aquí, el que sí que sembla que balla és la continuïtat, no?, de l'ex Kurtzman com a director, perquè haurà exhaurit el seu contracte
i amb el traspàs de companyies, doncs... Vale. I no passa res, si marxa Kurtzman, és a dir, ha fet coses bé, però d'altres que són estranyes, I ara, que escolten. Pregunta del diable, abans de marxar. Això, un aniversari de promeses. Promeses de què? Us aventureu a dir per on poden tirar? Estem parlant d'un Star Trek Legacy que continua les aventures de la nova generació. A mi m'agradaria molt. A mi m'agradaria molt tirar per una Star Trek Legacy. Època segle 31 continuant a Starfleet Academy? Estan plantejant projectes tancats, tipus short treks més desenvolupats? Jo, a veure, jo crec que si fan càrrec d'això la nova direcció, aquí hi ha dues sèries per endavant. Una seria la continuació de Strange New Worlds amb Kirk, l'Enterprise de Kirk, acaben de completar la missió de 5 anys, tapant forats, fins i tot podries anar inclús més enllà dels 5 anys, no? Vull dir, allà hi ha sèrie. L'altra seria la Star Trek Legacy, que per cert doncs, ja tenim a Terry Matalas, que ha acabat ja la producció de la sèrie de Vision per Marvel Studios, per tant, tornaràs a tenir a Terry Matalas alliberat, per tant, senyors de Paramount, futur, Skydance, no sigueu imbècils i feu favor de fer-li firmar un contracte ja a aquest senyor. O sigui, ja el primer dia que... El primer dia que sigueu els amos de la barraca. I ell encantat, perquè ell és molt trec i, per tant, escolta, feliç de fer-ho. Sí. I també, això que ja m'ha especulat, Sergi, amb tu també alguna vegada, el Ningú no és perfecte, d'això que està fent Otoi amb Carlos Baena, no? Desenvolupar projectes més oficials o que es puguin distribuir en cinema o plataformes, no només a YouTube. Això ens agradaria veure també. Sí, perquè ara el que estan fent queda més a nínxol. És a dir, queda sí, a nínxol, però l'han vist 30 milions de persones. Sí, no, absolutament. No sé, la idea era que fos de nínxol, però quan l'han vist 30 milions de persones, no sé quin nínxol és aquest, però això ja estic segur que cap capítol de Star Trek de plataformes ha estat vist per 30 milions de persones. No sé quantes visualitzacions té ara, però... Que entre els fotogrames ja vistos hi ha molta xitxa per explicar. Llavors, per això els short treks per mi em semblen superinteressants, perquè poden explicar coses entre bambalines, poden explicar històries petitonetes. Mira com el short trek aquell del tardígrado que va viatjant, no?, a diferents moments de l'Enterprise i del temps, no? Vull dir, ens ensenya coses que passen en paral·lel. Una mica com en Wall-E, no?, també quan desapareix de la nau i quan surt per la nau a fora amb aquell bitxo que neteja. Hòstia, es poden explicar històries fent un pas al costat, no? I, bueno, a mi m'agradaria veure això. I d'animació jo crec que ni està ni se l'espera, res nou. Vist com ho han tractat, no crec que hi creguin amb aquest producte. Jo és que l'animació de Star Trek, és a dir, crec que, mira, han fet 2 grans productes, sincerament, i ja està. Vull dir, no sé com dir-ho, però que és a dir, són 2 molt bons productes i molt grans, que els Trekkies jo crec que ens han agradat moltíssim, perquè a més els que estaven al darrere ho han tractat, en sabien un munt de Star Trek i ho han tractat molt bé, amb bons guions, amb bona animació, etc. Però no sé si és l'espai natural de Star Trek. Que pot ser-ho, també. Amb un no hi han cregut, l'han matat, l'han deixat perdre, i amb l'altre fins aquí, i encara gràcies que hem arribat fins aquí. Mira, a mi m'agradaria, responent molt al que preguntaves fa un moment, a mi m'agradaria molt veure el projecte inicial aquell que tenia Brian Fuller, no? Més d'una antologia en el qual vas rescatant moments icònics per omplir forats o per explicar històries que han quedat en l'oblit, no? Doncs, escolta'm, com es carrega en Worf l'Enterprise, què li passa? Per carregar-se-la, per exemple, no? O el que deien de les guerres romulanes, potser, escolta'm, potser pots fer un arc de 2, 3, 4 episodis explicant alguna cosa d'allò, i no cal fer una sèrie sencera per explicar les guerres romulanes. No? A mi m'agradaria molt això, sincerament. Una antologia d'aquest estil. Si al final això s'ha de fer en format animat, perquè entenc que en format d'acció real és més car i perquè hauries d'anar canviant decorats, hauries d'anar canviant actors, etc. Doncs escolta'm, endavant.
a Star Wars, sempre parlant de Star Wars aquí, ho sento, a Star Wars s'ha atrevit a fer això amb els relatos. Ha fet els Tales de l'Imperi, els Tales dels contrabandistes, no? de la part fosca i la part del rebel, no? Vull dir que, per què no fer una Star Trek Tales? No? Relatos de Star Trek o coses de Star Trek concretes, com estem dient ara, mira, això... Sí, mentre passa això en l'escenari principal, a la pista 1, a la pista 2, hi ha una altra cosa que està passant al mateix temps, no? I a més, si li diguessin així, tu podries cobrar royalties, de coses de Star Trek. Per tant, escolta... No hauria de cobrar royalties, hauria de canviar el nom del canal, perquè li cauria un puro. Això també. No sé, escolta, potser tens sort i els de Paramount venen a oferir-te alguna cosa, no sé. A mi que em facin sèries en espanyol ben fetes i ja està en DVD, no demano més, en Blu-ray. Bueno, molt bé. Sí. Estarà interessant veure cap on anem. Molt bé, doncs, escolta, Sergi, Ignasi, un agraïment perquè hagueu estat avui aquí en aquest primer capítol de Star Trek en català d'aquesta tercera temporada. Amb vosaltres va començar tot i us agraeixo molt que vosaltres segueixi, així que ens veurem més vegades, més capítols en aquesta temporada, si tot va bé i si Q vol, per tant... Escolta... Portes el timó molt bé, Marc. Nosaltres venim aquí a empuixar una mica el cotxe i poc més. Vull dir, està bé, però és divertit. Alguna vegada ho hem dit, com a mínim jo ho visc així, que quan hem d'evadir-nos del nostre dia a dia i de la nostra vida, parlar un parell d'horetes de Star Trek amb gent que en sap com vosaltres, ostres, és fantàstic, és meravellós. I m'ajuda a veure el que dèiem abans. Coses noves que, mira, que pensem i reflexionem en Star Trek, Tots plegats, crec, però no deixes de descobrir cosetes noves cada vegada que en parles. Sí. Efectivament. Correcte. Sergi, Ignasi, moltes gràcies i llarga vida i prosperitat als dos. Doncs vinga, ens veiem per la galàxia. Una abraçada, adéu, gràcies. Capítol especial per la Star Trek Day, el primer d'aquesta tercera temporada de Star Trek en català. Recordeu que intentarem publicar una vegada al mes, si la vida ens ho permet, i explicar coses interessants, tant pels trekkies de Pedra Picada com pels no trekkies. Ens podeu escoltar tant els capítols regulars de Star Trek en català com les gravacions del Diari del Capità, que aquesta tercera temporada n'hi haurà alguna més, a iVoox, Apple Podcast, a Amazon Music i a Spotify. Tot i que aquest últim darrerament dona algun problema amb els drets musicals. Comenteu on vulgueu, però jo us recomano que ho feu al mur d'iVoox, que és on més conversa hi ha entre tots els oients. També penjo els capítols a YouTube. Ens trobareu a les xarxes socials, a X, Instagram, Blue Sky i Threads amb l'usuari @StarTrekCatalà. A mi també m'hi trobareu amb l'usuari @MarcVizcarro, pel que si ens voleu contactar ho podeu fer per qualsevol d'aquestes vies. També amb el correu electrònic a startrekcatalà@gmail.com. Ara ja sí, ens acomiadem fins al proper capítol i us desitjo llarga vida i prosperitat.